qualsevol. Demà recordareu el que avui aquí passarà. Quan us demanem la carta, les que porteu, la previsió. Tenim la sort de tenir aquí una atleta guapa, simpàtica, una bona persona. Núria, buenos días. Muy buenos días, gracias por esta invitación. Haré el calentamiento con vosotros, os daré algunos truquillos. Pues empezamos cuando queráis. Perquè avui tots sereu un pels carrers de Barcelona. Estem fent un estudi de l'anàlisi de la petjada. Primer, a sobre de la camilla es fa un reconeixement físic, et miraran graus de torsió, et demanaran si tens cap lesió, alguna molèstia. Després, a sobre de la plataforma, el que es fa és estudiar la petjada estàtica. Molt bé, molt bé. Estan molt xules. Avui és el dia de la cursa bombers. Inicialment, una miqueta de por de què em trobaria, de com seria. Bon dia, atletes, bon dia, bombers, benvinguts a aquesta edició 2012 de la cursa de bombers de Barcelona, una de les curses més importants de les Barcelona. Som 25.000 persones! Avui no és un dia qualsevol. Demà recordareu el que avui aquí passarà. Perquè avui
tots sereu un pels carrers de Barcelona. Comença la cursa Bombers 2012! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... I a la sortida, allò, molta gent, però està bé perquè amb uns i els altres et marques el ritme. Una multitud de gent et dona forces, treu forces d'on sigui per tirar endavant. S'ha fet una mica així llarguet, era pujadeta. Veure la gent que t'ajuda, bueno, va molt bé tirar endavant. I la veritat és que el muntatge, el tema que hi hagin les batucades, et dona una força per tirar endavant. Trobar-te amb gent que coneixes, saludar-te, són petits estímuls que et fan anar tirant endavant i viure l'experiència aquesta tan multitudinària. Avui no és un dia qualsevol. Ni pels que hi han sortit, ni per vosaltres. Trobar-me gent vestida de bomber et dona moltes ganes de tirar endavant, perquè, clar, si ells poden amb tot aquest pes, tu també pots. ¡Vamos, vamos! El moment de la baixada de la Via Laietània ha sigut bastant espectacular, perquè ha sigut el primer moment en què he vist l'onada de gent vestida de lila, que ha sigut un moment en què et dona com oxigen per continuar corrents. Vinga, atenció, que tenim a la primera classificada. La nostra guanyadora és Judit Pla! Quin tros de marca de Judit Pla! 32-42, 32-42. José Luis Blanco, Raquel Barrado, Roger Roca, moltíssim aplaudiment per Lídia Rodríguez, Ayot Landase, Arreca del Santutxo, Judit Pla, fortíssim aplaudiment pels 6 primers classificats, els 3 primers. Quan hem arribat al final, t'agafes més ritme, tothom bé, t'envalentones.
Quan hem girat i ja veus el cartell d'arribada, és com, dona-ho tot, que ja està aquí, que ho tens, que és teu, que et ve de segons, que arribes. Potser no ho pots, però intentes i molt guai. Quan veus el cartell i aconsegueixes superar la marca que volies, doncs creues i no sé, és una sensació guai. És un boom d'energia, arribar, sentir el pito del xip quan entres i saber que ho has aconseguit.